Tinc el plaer de presentar-vos qui, sens dubte, serà el nostre diputat al Parlament de les Comarques del Sud, Dimas Montiel. Moltes gràcies. Bé, no sé si dir bona vesprada o bona nit, perquè a aquestes hores és difícil aclarir-ho. Bé, en primer lloc vull dir que és un honor, però un honor de veritat, poder saludar a totes les persones que conformeu la llista del bloc de Sant Joan en un dia com avui, en un 25 d'abril, just després de 300 anys de la desfeta de la batalla d'Almansa. Un autèntic honor i estic molt agraït que m'hageu convidat, de veritat. Us desitge tots els èxits, de veritat, tots els èxits, de tot cor. Bé, ja sabeu que el bloc, ja vos ho han explicat, en aquestes eleccions ens presentem amb una coalició més ampla que es diu Compromís pel País Valencià. Compromís és sinònim de promesa. I quan hem apostat pel compromís, en realitat el que hem fet és una promesa a tota la nostra gent per treballar ferma i honestament per tal de canviar les polítiques absurdes, inadmissibles, a les que ens ha abocat el Partit Popular des de Vinaròs a Guardamar.